estem en clau política i a més en un paratge excepcional com és el Castell d'Onda. Queden apenes 2 mesos per a les eleccions locals. Ximo Huguet, l'actual alcalde d'Onda, es presenta a la reelecció, avalat per una gestió eficient amb 4 punts a destacar. Més de 9 milions obtinguts en inversions, millores reals en tots els barris, una reducció a la meitat del deute heredat i una taxa de desocupació que ha baixat un 50%, tornant a nivells anteriors a la crisi. Huguet afronta les eleccions del mes de maig amb molta il·lusió, ganes de treballar i molts projectes que busquen aconseguir el millor futur per a Onda. Ximo Huguet, bon dia, bona vesprada. Hola. Satisfet en els resultats obtinguts? Pues la veritat que ho has comentat, no? En un poc en la introducció que has fet, no? Jo crec que són uns resultats positius. Evidentment, queda molt per fer encara en quant a gestió municipal, però podem ser també uns resultats que no han deixat de ser pues, certament positius, no? Per a la ciutadania. Hem comentat que s'ha reduït el deute a més de la meitat, un deute que teníem de 5 milions d'euros i en aquest moment, al finalitzar aquesta legislatura, l'anem a acabar en 1.200.000 euros el deute que tindrem en l'Ajuntament. A més, sempre baixant impostos i, a més, oferint els mateixos serveis de qualitat a la ciutadania. A més, el que és l'equip de govern, hem estat lluitant també per aconseguir subvencions i inversions d'unes altres administracions, més de 9 milions d'euros els que hem aconseguit d'unes altres administracions i, a més, també, com comentaves, hem estat també impulsant polítiques que beneficien descendir la desocupació en la nostra població. Hem demanat tots els programes d'empleo que podíem demanar a l'administració autonòmica, que és la que té competències en matèria de desocupació, d'ocupació, i en aquest moment, pues, si a l'inici d'aquesta legislatura teníem 3.000 parats, en aquest moment l'hem baixat a 1.700 parats. Evidentment que queda molt per fer, com comentava, i anem a seguir continuant en aquestes polítiques per anar descendint a poc a poc més l'atur en la nostra població. El lema de la seva campanya és el millor futur. Per què és el lema? Pues bé, jo crec que els que estem en la gestió municipal volem el millor futur per a Onda, no? Ho vaig dir. Crec que aquestes són les bases que hem estat consolidant durant el que és aquesta legislatura, en aquestes polítiques que acaben de dir, demanant subvencions, reduint el deute, reduint la desocupació, però aquestes bases sobre les que hem anat construint, el futur vinent té que ser el millor futur, no? Si tenim una taxa de desempleo o que tot el món estiga treballant en la nostra ciutat, si tenim una economia sanejada i si les administracions creuen de nou en Onda conforme hem estat treballant durant aquesta legislatura, estic segur que anem a tindre el millor futur per a la nostra població. La seva primera legislatura s'ha basat en escoltar les necessitats de les persones, en contacte permanent sempre amb els ciutadans. La pregunta és: les propostes recollides en les reunions amb associacions i col·lectius mantingudes al llarg de tot l'any tindran un pes específic en el programa de govern? Home, jo crec que, i a més, aquesta és una de les qüestions que en l'anterior campanya que vam iniciar, jo sempre ho he dit, la política és escoltar, és a dir, escoltar i dialogar amb la ciutadania, amb les persones. Per això està un servidor públic, no? Per a estar treballant per el que és la ciutadania en general i els seus veïns, i en aquest cas la figura de l'alcalde no pot deixar de ser això, treballar pels seus veïns i veïnes. Evidentment, hem estat fent assemblees participatives en els barris, hem estat escoltant els veïns, la gent que vol vindre a l'alcaldia a parlar amb mi, plantejar-me qualsevol problema, qualsevol inquietud, a través de la web pot fer-ho, que abans no estava aquesta opció. Evidentment, totes aquestes suggerències, algunes les hem posat en pràctica, alguns dels problemes que la ciutadania ens han plantejat, de millores en barris, de millores en els centres educatius, de qualsevol problemàtica que hagi sortit, durant aquests 4 anys els hem intentat solucionar. Aquells que no han pogut solucionar, pues, és perquè a lo millor pues, han hagut problemes burocràtics o han sigut impossible fer-ho, però evidentment
el que s'ha anat arroplegant durant aquests 4 anys d'escoltar els ciutadans i ciutadanes i tots aquells que es vulguin plantejar qualsevol proposta va tindre i va ser recollit sobretot en aquest futur programa de govern que anem a presentar en breu. Veiem que els projectes dels fons FEDER i ARRU van prenent forma. Com canviarà el futur d'Onda amb aquestes inversions? Pues bé, jo l'altre dia ho estava comentant també a un dels mitjans de comunicació que m'ho estaven plantejant, no? Com canviarà la ciutat en els pròxims anys en aquests projectes, no? Pues jo crec que anem a tindre una ciutat molt més sostenible. Se trata sobretot de fer tota una sèrie d'actuacions que faci que la nostra ciutat siga una ciutat molt més sostenible mediambientalment, amb tota una sèrie d'actuacions que van a beneficiar el que és la nostra, bueno, el que suposa el reduir el CO2 i la contaminació amb una sèrie de rondes de circunvalació, la mobilitat sostenible en el que és la nostra ciutat. També una ciutat molt més moderna, anem a ser la primera ciutat Smart City de la província en implementar tota una sèrie de components tecnològics en la nostra ciutat que va beneficiar sobretot al ciutadà i als serveis públics de l'Ajuntament, i també una ciutat molt més habitable, una ciutat molt més habitable on tinguem doncs, un centre històric a través de l'ARRU o a través també dels fons FEDER en la rehabilitació de la Campaneta, en el que anem a ser una ciutat en el que el nostre espai urbà estarà plenament consolidat, plenament rehabilitat i per tant també molt més habitable per a la ciutadania. Avui en dia, com sabeu, en el que és el centre històric, moltes de les edificis que trobem pues, o estan deshabitats o també estan en unes condicions molt pitjors dels, o en unes molt més deteriorats. No? En aquest cas, el que volem és, en la línia d'ajudes a la rehabilitació o en la línia també de reurbanització que hi ha dins de l'ARRU, fer el nostre centre històric un centre històric molt més habitable socialment, molt més habitable per a viure, però també per a gaudir pues, els turistes que també poden vindre a la nostra població i veure quina és la nostra ciutat i sobretot disfrutar del nostre patrimoni. Acaben d'aprovar la llista per a les pròximes eleccions i la base de la candidatura està formada per la majoria dels regidors que han obtingut millors resultats per a Onda. Què pot explicar-nos de les noves incorporacions? Pues bé, jo crec que és una llista que ho comentàvem. Primer, n'hi ha un gran component de persones d'actuals regidors que estan en la gestió i que seguiran en aquesta nova aventura que ens espera d'ací 4 anys. I després també gent nova amb il·lusió i amb ganes també de tirar endavant aquest projecte de futur per a la nostra ciutat. No? Uh-huh. Són gent compromesa, gent també que destaca en cada una de les seues professions i sobretot en cada una de les seues facetes de la vida i sobretot capaç, com comentava, de fer d'Onda una ciutat i de tirar endavant el projecte de futur per a la nostra ciutat. Uh-huh. Anem, si li sembla, al programa de govern per a aquestes eleccions. Què destacaria, així de prompte, d'ell? Què destacaria del programa? Pues jo crec que el programa de govern és un programa que al final se tracta de presentar el projecte col·lectiu que hem estat duent endavant i construint entre tots i totes les veïnes d'Onda, amb el teixit associatiu, amb els veïns i evidentment amb totes les, aquelles persones que han volgut contribuir. No? Fa 4 anys vam liderar un canvi a la nostra ciutat que ha tingut uns resultats, com comentàvem anteriorment, reducció del deute, reducció també de l'atur i també que institucions creguen en la nostra ciutat, més de 9 milions d'euros en el que és la nostra ciutat, que hem sigut capaços d'aconseguir, i anem a seguir endavant en aquest projecte que no pot anar cap enrere, perquè anar cap enrere suposaria tot el contrari. No? Per tant, anem a presentar aquest programa de govern, sobretot basat en aquests 4 eixos, 4 eixos que no deixa de ser també 4 eixos que ens han donat un gran resultat. No? El que és la rehabilitació, el que és la Onda de sostenible, habitable, moderna. També volem donar-li també un component molt important al que és la innovació com a ciutat Smart City, és a dir, és un de les facetes que també tenim que ser un referent i evidentment en el quant també al que és serveis a la ciutadania. No? Som una ciutat que som un referent en quant a serveis a la ciutadania. Tenim
ajudes per a la rehabilitació, que estàvem comentant, no? Però sobretot també tenim ajudes a la contractació, ajudes a les guarderies, ajudes infantils, i per tant anem també a incrementar en algunes facetes ajudes dirigides a les famílies. Ens agradaria detallar-lo encara una mica més. Quines novetats pot avançar-nos en l'àmbit esportiu? Pues bé, l'àmbit esportiu no ha deixat de ser també una de les línies en les que hem estat treballant durant aquesta legislatura. Sense dubte, pues bueno, en el que és la legislatura anterior hi havia tota una sèrie de deficiències en el que són les instal·lacions esportives. Hem millorat moltes instal·lacions esportives, però a més també hem incrementat el número d'activitats esportives a la nostra població. Per exemple, ara el 30 d'agost anem a ser o anem a tindre el que és la Volta a Espanya, que per primera vegada eixirà de Onda i de la nostra ciutat, i això ha sigut sense dubte perquè hem estat treballant també a través de l'Ajuntament per a que això fos una realitat a la nostra població. Esdeveniments esportius que, com comenten, no deixa de ser també activitats deportives, sinó que també no deixa de ser també un impacte en la nostra població de que ve gent al que són les competicions, però que també pues, deixa dins de l'economia local pues, els seus diners, perquè també pues, venen a passar el dia, venen a visitar el nostre centre històric, venen a visitar la nostra ciutat. I a més va ser també una de les accions que anem a fer importants durant el que és el pròxim exercici, durant la pròxima legislatura, en el que anem a també millorar el que són les activitats les instal·lacions esportives i crear-ne també de noves, com per exemple una pista de punt track en el que és la zona del workout i també, perdó, de l'skate park, i després també cobrir les pistes de baloncesto i de bàsquet que tenim en la zona esportiva, perquè en aquest moment també és una necessitat del club de bàsquet, i ara estan en aquest moment el que entrenant dins de pista i fora de pista, però clar, quan plou i quan fa mal oratge pues no poden entrenar, per tant també anem a fer aquesta cobrició d'aquestes pistes per a que ells puguen estar entrenant i puguen estar practicant el seu esport en plenes garanties. En quant a urbanisme, al marge d'acabar els projectes, està clar, la millora dels barris continuarà sent una prioritat? Bé, jo crec que ha sigut una de les, i a més l'altre dia també m'ho comentaven, que de quines coses estava més orgullós de fer durant aquesta legislatura, bueno, perquè estar de moltes, no? Però, des de luego, el pla de millora de barris, que va ser una proposta que vam fer ja quan estàvem en l'oposició, i l'anterior equip de govern del Partit Popular la va rebutjar per complet, jo crec que és una de les propostes de les que més orgullós em puc sentir, no? Primerament perquè ha millorat la qualitat de vida de molts barris, dels veïns de molts barris d'Onda, des del Tossalet, Ratxolar, Apeadero, El Castell, infinitat d'obres s'han fet. I evidentment crec que el resultat està ahí. S'han creat nous parcs, s'han remodelat molts carrers, s'han fet nous accessos, s'han fet obres de millora d'accessibilitat. Evidentment, podem estar orgullosos, i a més vull recalcar que serà, sense dubte, un dels components prioritaris de la següent legislatura per a seguir endavant en el que és aquesta millora de barris d'Onda. Continuem amb urbanisme, si li sembla, on la llista de projectes nous és ben llarga. Vial de connexió de la CB10 amb la carretera de l'Alcora, local de la Moreria com a arxiu, desdoblament de l'avinguda Montanejos i canalització de la Rasa Sala, reforma integral de la plaça d'Espanya, però a banda de totes aquestes obres reals, necessitades i demandades, què pot explicar-nos de la construcció del bulevard comercial de l'avinguda del País Valencià? Pues bé, este no deixa de ser també una de les qüestions que està dins del que és el fons FEDER, en el que pues, el que volem fer és dinamitzar la zona del centre de la població, com és l'avinguda País Valencià, i el que volem fer és convertir-la d'un únic sentit, en este cas ara és de dos, fer-la d'un únic sentit, i quan estigui acabada la ronda de circunvalació en nord, diguem, per la que és la reurbanització de l'avinguda Montanejos, per aixir el que és la carretera de Tales, evidentment fer aquesta reurbanització de l'avinguda País Valencià i convertir-la en un bulevard comercial que dinamitzi la zona
diguem, del que és el centre de la població, i a més també milloraríem també el que és l'accessibilitat i la reducció també del CO2 dins de la nostra població, perquè en la creació d'aquesta ronda eliminaríem el tràfic rodat de dins de la població. Canviem de tema. Europa, s'ha vist que creu en Onda i el projecte socialista que vostè lidera. Aquests dos dies ha començat les obres de la Campaneta. Per a quan la resta de projectes del Fons FEDER? Pues bé, la resta de projectes del Fons FEDER saben que bueno, estem fins a l'any 2023 realitzant aquests projectes. Són projectes, alguns, de curta durada, uns altres de més llarga durada. Evidentment, pues estem planificant tota una sèrie d'actuacions d'acord amb el que ens venen marcats des d'Europa. Tenim fins a l'any 2023 per anar executant-ho. N'hi ha alguns altres que sí que són molt més curts, per exemple, la rehabilitació de la Campaneta ha començat ara a la façana, però també tenim uns altres de més llarg recorregut, com pugui ser la de l'Avinguda País Valencià, que este no deixa de ser un que, fins que no estigui finalitzat el que és la Ronda Nord, no podrem començar la reurbanització de l'Avinguda País Valencià, o també, per exemple, el que és el corredor verd del riu Sonella. Estem en tota una sèrie de tramitació administrativa, medioambiental amb la conselleria, i fins a que no finalitzi aquesta tramitació, pues no podem començar tampoc el que és el projecte. Però bueno, a poc anem a anar executant-ho. En principi, anem a començar la reurbanització de l'Avinguda Montanejos i la canalització de la Rasa Sala. Pues esperem que a principi d'abril comencem en la licitació del que és el projecte i en estiu comence ja el que és l'obra i a poc anar reconduint la resta de projectes per a que en 2023 puguem tindre aquesta ciutat molt més sostenible, habitable, innovadora i moderna que volem. Ximuguet, m'agradaria saber què opina de l'alarma social que alguns estan generant en el tema de Reciplaça. Pues bé, me pareix una irresponsabilitat, no? Jo crec que crear una alarma social sobre una sèrie de dades científiques que en aquest moment no existeixen no deixa de ser això, una irresponsabilitat. En aquest moment no se poden ampliar les instal·lacions ni hauria que modificar el Pla General d'Ordenació Urbana per a poder-ho fer i per tant s'està intentant ficar en el debat polític una temàtica que no existís en aquest moment i sobretot que jo crec que és més una jugada o d'estratègia electoral per a ocultar el que realment hi ha, no? Que és una cortina de fum per a veure que aquelles persones que estan intentant dur a terme aquest debat a la nostra població pues no tenen cap projecte de futur per a la nostra ciutat, perquè en aquest moment del que es tracta és sobretot de parlar d'aquells projectes que volem per a la ciutadania. I per tant, pareix ser que n'hi ha alguns que no tenen projecte per a Onda. Parlem d'educació, si li sembla. Amb el pla edificant, a més de la millora de tots i cadascun dels centres educatius, Onda tindrà ja el segon institut. Quan serà una realitat? Pues este és una de les qüestions que també en l'oposició vam estar peleant molt per a que el que és la secció del ISR d'Espadà fora un institut independent. Ja va néixer, diguem, en aquest objectiu, que a la llarga fora un institut independent i per tant a través de l'edificant ho hem pogut fer, no? Ho hem pogut també fer que sigui una realitat, no? En aquest moment el que estem fent és la redacció del projecte, la redacció de la memòria valorada del que és aquest projecte futur. Anem a demanar també la competència per el Pleno, tal com s'ha fet en els altres centres educatius, i una vegada ho tinguem serà la redacció del projecte i la licitació. Jo crec que l'any que ve pot començar ja pràcticament el que són les obres del que és el nou institut per a Onda, que descongestionarà l'actual i també oferirà una nova oferta dins del que és el nou institut que creem. I ja per últim, i mirant al futur, què suposa apostar per Ximuguet i el seu equip en els pròxims comicis? Pues bé, suposa sobretot el mirar al futur, no? Mirar a una ciutat, com comentaven, que té una garantia de seguir avançant i de seguir millorant en el que és pues, l'habitabilitat de la nostra ciutat, seguir avançant en el que és la sostenibilitat del nostre poble i sobretot creant nous recursos a la ciutadania,
crec que durant aquesta legislatura, ho comentàvem a l'inici, hem consolidat i hem construït unes bases sòlides per a seguir creixent en un futur, i crec que el camí que hem recorregut no podem parar i que tenim també que seguir durant 4 anys treballant pues, per aquesta ciutat que progressa i per aquesta ciutat que siga cada vegada una ciutat més pròspera i més habitable, i sobretot que les nostres veïns i veïnes tinguin una millor qualitat de vida. Pues, res més. Moltes gràcies, Xic Muguet. Li desitgem el millor futur. Moltes gràcies. I a vostès també, moltes gràcies per la seva atenció.